d'altres activitats. Penso que el primer requeriment més important, per almenys hem anat compte amb els anys, per decidir no escolaritzar, potser no és tant ni la socialització, que ara en parlarem si voleu, ni els coneixements dels pares, ni l'entorn preparat, tot i que evidentment és important. Crec que el primer és que emocionalment els pares estiguin capacitats i ens vingui de gust estar les emocions socials. Perquè realment no vol dir que només estiguin amb els altres, perquè us explicaré com ens ho hem muntat, no? Pues per quedar amb altres famílies, famílies venen, nosaltres anem, fem trobades, anem cap aquí, anem cap allà. Coneixia del projecte Itàlia perquè durant molts anys vam estar anant a Manresa, que ens reuníem amb famílies i les famílies moltes que optaven per escolaritzar, que deien, bueno, no hem entrat un temps a casa, però ara tal. Moltes parlaven de l'Itàquia com aquella opció entre l'escola convencional i l'educar a casa, de dir, a casa no, o si busco un lloc on delegar, que sigui pues, un bon acompanyament i una bona... Bueno, nosaltres què ens va passar? Pues, en aquest moment, dels meus 3 anys, que no acabava de decidir què faria, laboralment, si tornaria a ser profe, si no, si ho deixava, una amiga em va dir, bueno, que estàs amb això de que no saps, que vols quedar a casa, si no, si tal... un llibre. I em va donar Educat per a ser de la Bona Cavall. I jo, ah, un xulo. Va, bueno, em llegeixo, ostres, jo soc molt... Bueno, m'agrada molt llegir. Quan trobo un autor que em motive, que m'inspire, doncs és com dir, uah, em va llegir tota l'obra. O sigui, 15 més té, va venir a Barcelona, la vaig anar a conèixer a Barcelona, van vindre aquí a Lleida, la vaig anar a conèixer a Lleida, i bueno, doncs jo veia que tenia molt sentit, a mi em feia sentit internament tot el que deia. Veiem punts preparats, que els nens doncs, aprenen quan realment tenen un interès, una motivació intrínseca, etcètera, etcètera. A poc a poc vaig poder comprovar que la motivació és intrínseca, no que podem motivar externament. Podem fer que el nen faci alguna cosa, però potser no és alguna cosa innat. Bueno, d'allí em vaig veure que dic, hosti, fantàstic, potser no tinc energia, ni de la Rebeca ni el Maurici, com han fet ells pel seu segon fill, muntar tot aquest tinglado, tota aquesta... És una escola així, no? O sigui, jo no tinc energia per muntar una escola així. Lleida, voltants no hi ha res, no existeix això, i Equador, doncs pues, queda molt lluny, no? Llavors, com dir, doncs pues, escolta, perquè això s'ha de fer amb un grup, això ho podríem fer també. O sigui, si realment és per respectar els processos naturals dels nens, la seva evolució, els seus interessos, preparar un espai mitjanament, nosaltres ja estàvem en aquesta etapa sensoriomotriu, per dir-ho d'alguna manera, vivíem al poble, ara estem a Lleida perquè hem tornat les necessitats, són més grans i volen més biblioteques, més activitats, i anar sols i no dependre tant de nosaltres, però estàvem al poble, teníem una miqueta de pati, una miqueta, o sigui, era com dir, bueno, doncs prolongar-ho. Va arribar el tema social. Aniré ràpid perquè m'han dit que només tinc 10 minuts. Disculpis per tot vol. Però, com que vosaltres ja em coneixeu, vull dir que qui estigui també interessat molt en el tema, sabeu que tinc pàgina web, bonaborda.com, i tinc articles, com, a punt de pala, que parlen d'aquest tema, i de totes les preguntes, tinc un PDF que precisament és preguntes freqüentes de l'any escolar, aprenentatge autònom. Perquè, bueno, pues, m'arribaven i a mi m'inspirava també, no? O sigui, el poder escriure i parlar d'aquests temes també m'empodera per jo seguir practicant tot això que defenso, no? No m'he escrit un llibre, però no té res a veure aquest llibre amb educar a casa o amb no anar a l'escola. És un llibre que tot el titular Dar voz al niño, teniu allà, llegar a ser el papa o la mama que nostres hijos necessiten, parla de criança, no? De com sentir un nen, de no interpretar les seves necessitats, no d'escoltar, de no adaptar, que simplement acompanyar els nens, escolaritzats o no. No penso que educar a casa sigui la opció, ni la millor opció. Per la família Rodríguez Laborda, en aquell moment de la nostra vida, tal com vam veure els nostres 3 fills, que vam ser dintre de l'anitari, una educació en un centre convencional no ens convenia. O sigui, no és que nosaltres diguem escola no, però tal com els havíem educat o els havíem acompanyat, com ens vam dir, pensàvem que portar-los a l'escola tradicional, on a partir d'ara una tercera persona decidiria què ha d'aprendre, quan ho ha d'aprendre, de quina forma ho ha d'aprendre i en quin ritme ho havia d'aprendre, vam dir, ostres, no? Ara que ells, doncs realment,
hem pogut veure com els solets han anat traient totes aquestes ganes, com acompanyem. Llavors, molts preguntareu, ja, però tu i l'Andreu li podeu ensenyar tot. Clar, l'Andreu i jo sempre diem, o per almenys ho dic jo, és que nosaltres no ensenyem els nostres fills. Nosaltres els ajudem a aprendre. És com que pensem que ells tenen uns interessos innats, una motivació intrínseca, si tenen un entorn no suficientment atractiu, interessant, o sigui, on ells poden veure totes les coses que hi ha a la vida que es poden interessar, no? I, bueno, doncs, tenen el papa i la mama, nosaltres tenim els nostres interessos, les nostres professions, les nostres passions. Jo finalment vaig decidir ser profe, ja no he tornat a ser profe mai més, vaig acabar de formar en psicoteràpia gestalt, amb la Laura Gurman, m'he dedicat a escriure, bueno, doncs ara em dedico a acompanyar famílies i teràpies, i bueno, he canviat. No? O sigui, he convertit la meva passió en la meva professió. Allò que feia abans, simplement perquè m'agradava, que de parlar, d'escriure i d'acompanyar, doncs, bueno, diguéssim que ho hem... Ells han viscut això, però clar, amb d'altres famílies doncs, veuen d'altres formes de viure, veuen d'altres maneres de ser, que si els museus, que si aquí, que si allà. Llavors, bueno, si tampoc explicaré 100% com ho hem anat fent tot, us explicaré potser el procés de la lectoescriptura, potser és una cosa que molta gent no m'han après, si no ens has ensenyat, no?, a llegir i escriure, i potser us explicaré una mica el tema de la socialització, però sí penso i crec que seria molt interessant que em feu preguntes, perquè és un tema que mou, no? I sé que... L'aprendre a llegir i escriure és una llàstima que ara l'Aina ha de marxar, perquè s'hauria fet una mica pesat, no és que fossin pesades, les altres intervencions, això és interessantíssim. Però ella potser es pensava que seria més dinàmica, que és de 12 anys que estava aquí, perquè li he dit, com ell, jo faig una xerrada així com tu, jo no soc xerraire, eh, com tu. Diu, però bueno, si vol fer una pregunta, doncs no. Llavors hauria sigut bonic perquè ella us hagués pogut contestar, no sé, una de les coses que no hauria pogut no contestar jo per ella, doncs, però bueno, al final m'he de marxar perquè ha dit, hòstia, fa molt llarg, ara la pausa. Ella va aprendre a llegir i escriure entre els 8 i 9, l'Urchi, el nen, ha après a llegir entre els 9 i 10, i la petita, que ha sigut la que ha après més aviat, perquè estem comparant amb els altres, entre els 7 i 8. Llavors, com han après a escriure i a llegir? Doncs, rescataré l'exemple que ha ficat ella, de, per exemple, hi havia un nen que havia fet una torre i havia un nen que deia, escolta, doncs jo voldria que aquesta torre doncs no me la traguessin. I vosaltres li vau dir, què creus que podríem fer? Perquè els altres nens doncs, sabien que tu vols mantenir aquesta torre aquí i tenim que la tiri. I ell va dir, doncs hi fem una nota. O vosaltres vau proposar la nota, és igual que et proposi. Nosaltres hi fem moltes propostes. Proponem-nos, però no en ponem-nos. Llavors aquest nen, doncs, com ell ja has vist a la foto, escrivia. Per què escrivia realment aquest nen? No toqueu la torre i signe David. Té un propòsit. Aquest nen té alguna cosa que diu. I aquest nen té amb qui dir-li. O sigui, realment, o sigui, escriure aquella nota té sentit cognitiu, biològic, motriu, o sigui, té un sentit verdader escriure aquella nota. Tinc una torre, necessito que no me la treguin, jo ho he de comunicar i ho he de comunicar amb algú. Llavors, nosaltres, a casa, realment ho vam veure així, el procés de la lectoescriptura amb els nostres tres fills. Escriure és parlar sobre paper. Si tu realment vols escriure, primer tens que tindre algo que dir. Jo, hi ha algo aquí, no sé si jo sóc el canal, però jo tinc un missatge. Doncs jo vull plasmar, com si ho vol tenir d'altres persones. Però per escriure, primer has de tenir algo que dir. I un cop tens algo que dir, vaig, ho dic, però també necessites algú que vulgui escoltar això. En el sentit de parlar és molt fàcil perquè els nens estan exposats en un entorn on es parla. Jo, al ser profe d'anglès, he viscut molts anys a Austràlia, us vaig optar per parlar-los anglès als nens de la primera infància. Per tant, els nostres tres fills estaven exposats al català, al castellà, perquè jo dic Andreu, però és Andrés, perquè és del País Basc, això els nens diuen Urxenyà de Mancari, o sigui que a casa es parlen les tres llengües, o sigui el català, el castellà, l'anglès, per tant els nens parlen les tres llengües perquè estan exposats en un entorn on les tres llengües es parlen. La mama escriu i llegeix, el papa escriu i llegeix, o sigui, som en una societat que si nosaltres anem a comprar, ai, de Zoya, aquesta la compro, no, aquesta fombella, no, no la compro, o sigui, arriba una carta a casa i el papa fa, ai, què, i em deixa el despatx, la meva i el seu. Els nens, com és que et deixa aquest paper tu i la mama? Fiquem una burla, o sigui, que és algo més que la mà. O sigui, ells van veient que aquests símbols són una cosa, que no sé, que té ratlles
o té cercles, que se li diu escriure, que serveix per a una. Vos va abans que treballava els primers anys en l'ensenyament jo a la criança. No? Quan vam decidir deixar de ser profe, vam dir, bueno, doncs te dediques tu més als nens, durant els primers 8 anys jo no vaig treballar, a veure com diu, feia coses a casa passionalment, feia xerrades, escrivia així, però no treballar fora, no estic fent ara, que treballo més nada, no? Llavors el papa matinava molt i a vegades ens deixàvem notes, teníem molta costum de deixar-nos els típics postres, doncs, a la lavada o a la cuina. Llavors ells ho veien, i l'agafava, ah, mira, el papa ens ha dit que no sé què, que no sé quantos, que vindrà tard, que hem d'anar a buscar, no sé on, que vindrà. Llavors, a partir d'aquests postres, que és on se van començar a motivar, m'han dit, ah, però això també ho faré una nota, ai, però no, fiquem a la jaqueta, ai, però fiquem a no sé on. I així van aprendre. Clar, respectant els processos naturals, cognitius i permetint fer les connexions neuronals en el moment que ells poguessin, l'Ainara va llegir dels llibres. Per què no vaig forçar mai? Soc dislèxica. O, això és el que diuen, que soy. Jo no sé si soc dislèxica, l'únic que sé és que ortogràficament em costa i confonc, no? Jo escriuré abrazo, jo l'escric bé, he de pensar molt, però a mi em surt abrazo. No? O sigui, la B i la R, jo la canvio. La F i la L, o sigui, totes aquestes doble consonants, no sé per què, jo les canvio molt. Consciente, cosniente. O sigui, bueno, diuen que això és una mica dislexia. Estudiant i veient cosetes i tal, vam arribar, jo, altres autors i tal, a la conclusió que moltes vegades per precisament forçar aquestes connexions neuronals de C, I, A, K, I, P, I, A, no? Sinó que tot va venint, jo no sé si això és això, tenim una infància molt complicada, emocionalment molts problemes, molt caos, molta violència, també pot ser això, no? Emocionalment, el que sigui, però que tenia clar que no volia forçar. Si volia acompanyar, si volia inspirar i si volia ajudar a aprendre. I així ho vam fer. I tot i fent-ho així, veieu que els nostres fills entre els 7 i els 10 han après a llegir i escriure. Clar que si comparem amb el sistema educatiu, els dos que han passat dels 7-8 anys, i no és problema, perquè encara no... Què més? La socialització. No? Diran, no, clar, els nens no poden estar tancats a casa, amb una borbolla, que pot sortir al món, què passarà? No, perquè al món ja... La vida és dura, no? Hi ha més gent, clar, estem tancats, no saben res, no veuen la realitat. Bueno, aquí hi ha molta gent que coneixeu els nostres fills. Si alguns no són, són nens tancats, que no parlen, no són nens mega oberts, mega... No es pot presumir, també hi ha nens a l'escola mega oberts i mega alarmats. I nens educats a casa supertímids i nens del col·le supertímids. O sigui que el caràcter de la personalitat... Un nen educat sense anar a l'escola, la gran majoria, no són nens tancats a casa. O sigui, no, són nens que, bueno, ens socialitzen. Potser no estan en un entorn de 400 nens, això també és veritat, perquè les trobades són 20 famílies, són 10 famílies, són 5 famílies, són 50 famílies, depenent de les trobades i depenent dels llocs. Però si us fixeu a les escoles, encara que n'hi hagi 400 de nens, quan s'obren les portes perquè juguin i perquè vagin al pati, no juguen amb manada, se n'encén. Els nens fan grups, i fan 3 o 4, 2 o 3, 5 o 6, 10 perquè volen fer futbol. Vull dir que realment ells també es separen. Vull dir que el fet que tenim sobre la mitificació que socialitzar quants més nens millor, segons la meva opinió, no necessàriament és així. Un engany de la massa. No sé si és un engany, però hi ha nens que també s'ha de molt bé. Com un pati amb 400, perquè avui jugo amb aquest, avui amb aquest, però també sabem que hi ha molts que estan dormint amb tanta colla i no necessiten el seu raconer. Vull dir, els nostres fills tenen amics des de, doncs no sé, ara en l'últim 10 anys, doncs té amiguets de 4 o 5 anyets, també juga, i té amics doncs fins als 15 o 14. Llavors doncs té aquest abanico i n'hi ha molts que són de la seva edat, però n'hi ha molts que no. Té molts amics escolaritzats, perquè són els fills de les meves amigues o dels veïns, o del futbol, o del breakdance, o de l'aikido, o del hip-hop, o totes les activitats que fa, però també té molts amics de les famílies que també juguen a casa. Nosaltres tenim un aniversari i dels 20 i pico o 30 nens que venen, dins de la seva realitat, a vegades n'hi ha
un 60% que són educats a casa i un 20% o un 40% en què no. O sigui, dins de la nostra realitat està molt equiparat. Clar, si mira socialment, som una gota en... perquè realment som molt poquetes, no? Les famílies que optem per aquí. O sigui, el tema socialització, són nens que socialitzen d'una forma natural. O sigui, es socialitzen amb adults, es socialitzen amb petits. El que sí que he pogut comprovar és que no tenen tant aquesta sensació de tu ets petit, tu ets gran, s'ajunten més per afinitat. A mi m'agrada jugar amb això, doncs això. O jo estic interessat en aquest tema, amb aquest tema. No tant per edats. És, per exemple, al principi, ara no perquè ja ho veuen més, però al principi els feia gràcia quan anàvem als aniversaris dels amics del col·le, perquè eren doncs, tot nenes, o tot nens, i només de la classe. I clar, li deia, és que tots tenen la mateixa edat, t'has fixat, nom, eh? És curiós que m'invento un nom, que la Mireia només té amigues de 8. No té cap amiga petita ni cap amiga gran. I jo li deia, bueno, jo suposo que sí que en té, però és que no ens convide. Bueno, o sigui, cosetes d'aquestes que dius, bueno, doncs pel que sigui, segur que té amigues més petites i més grans, com es veuen els caps de setmana, quan se van a esquiar o quan se van a la platja o per l'aniversari, pel que sigui, doncs sempre tots els de la classe i els fills. Tots els de la classe i la mare. Bueno, doncs perquè també tenim amics que nosaltres ens convidem, sigui les edats que siguin, no? Vull dir que realment he anat poguent comprovar que els nostres també són molt oberts i molt sociables. O sigui, també he vist coses, no vull comparar, però ho estic dient no en contra de, sinó en pro de també, de dir, home, però ells, bueno, a vegades també hem estat en grups o hem fet activitats on ens hem ajuntat amb els nens amics nostres d'escola i alguns de no, i potser anar a un lloc neutre, una platja, o un altre lloc, i haver nens que ningú coneix, ni ells, i potser els altres, com que no els coneixen, els costa més entrar. Precisament perquè no és la meva classe, o jo no el conec, o aquest és de... I potser els nostres, com que estan més acostumats a... com que no tenen un grup fixe, que cada dia van allà, doncs bueno, hi van a un lloc i a la platja estan jugant, doncs de repente, ah, escolta, que puc vindre, que puc jugar, ja també tinc la pilota, i tu això, i tal. Vull dir que realment hem pogut comprovar, perquè nosaltres també ens ha preocupat coses, de dir, bueno, hem optat per aquí perquè no hem trobat un mitaque, o no hem trobat un testalogi, o no hem trobat un... I dius, bueno, ens mudaríem, sí. Però de moment no sorgi la necessitat. Van dir que fins als 6 anys no hi aniria, perquè l'Andreu tenia els seus dubtes. Jo crec que continuen estant mejor que con nadie, és molt millor que en diu, eh? Com que és tu, no? Que més o menys ha decidit això de no portar a l'escola, jo crec que, home, de 2 o 6 anys, però és que no tenia ningú. Bueno, evidentment, durant tot aquell procés, ja m'està més convençut ara que jo, i te diré, si no, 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 vamos donde sea, eh? Però la qüestió no és clara. Bueno, i així hem anat fent. Quan van complir 6 anys vam dir, bueno, mira, primer de moment no els portarem, a veure què passa, no hi ha mal, encara hi ha els altres dos. Oh, mira, es va fent, es va fent, es va fent. Bueno, hòstia, ha arribat als 12 anys, ha arribat a l'edat d'institut, encara no li ve de gust escolaritzar-se i nosaltres seguim així. Aquest any, de moment, no hi va. I el que ve, no ho sabem. O sigui, nosaltres hem anat fent així, que hem agafat el gustillo, no ho sé, nosaltres ens trobem super a gust amb aquesta opció, i sempre que ells, de moment, també. Tema social, hem fet de tot. Hem anat a fer trobades, hem anat a fer què. Ara, per exemple, el que estem fent actual, avui, aquí i a l'hora, és els dilluns i els dijous, ens trobem amb unes famílies, que també viuen a casa, són unes 10 o 12, ens trobem a Reus, que com al camp s'agafa una petita nau antiga de porcs, i ens hem ficat 4 materials, 4 cosetes, i allà hi ha canalla uns 20 i pic o 30 crios, ells no sé cada quan es reuneixen, perquè els de Reus a vegades es veuen més, es veuen menys, nosaltres anem dos matins. I ara aquí a Lleida també estem intentant fer tribu, perquè sincerament els nostres són més grans i famílies amb nenets petitets de 3, 4, 5 anys, que de moment, bueno, que s'ho estan pensant i així sí, però clar, més grans no se'n troba, no? O sigui que... De moment, aquí tenim una Teresa, també, que és una mare que ha tingut un nombre, no? Aquest és el nombre? No, perquè continuï, no? Bueno, ella és una amiga ja de fa temps, i juntament amb ella, amb la Carlo, que és una mare americana, que tenen tots els nens,
ella té una nena de 12 anys de fora de casa i el nen que va a l'institut més gran de 15, 14, i bueno, la Carol també té dos nenes, jo els nostres tres, després hi ha un altre nana un parell més petit i un altre, bueno, som una colleta de 5-6 famílies, però és que ara de moment tots els dimarts doncs ens trobem a la mitjana, que de moment nosaltres els més grans doncs de moment no els portem, i aquestes mames amb els més petits de moment estan en aquest impàs de moment no els portem, que és el que no estan nosaltres, que continuaran o no, doncs ja ho anirem veient. I vinga, va, que si no, no fareu preguntes. Bé, el tema legal, com... Se m'ha oblidat dir-ho, se m'ha oblidat dir-ho. No m'interessa parlar del tema legal. Vale. A veure, no passa res. Tenim Laura Mascaró, que llegeu, aquí realment us interessa el tema legal, Laura Mascaró, Madeleine Goiria. Perquè és un tema que si entrem en el tema legal ens n'anem del tema que jo vull parlar dels nens, les necessitats i educar a casa. Llavors, el tema legal no és legal. No, però a mi no m'ha passat res, he sortit a La Vanguardia, he sortit a Telecinco, xarro per tot arreu, els meus fills tal, i ningú m'ha trucat la porta. Hi ha un buit de dalt. He fet una entrevista amb el Calafés, a com es diu allò, a RAC1, els hi van cantar, em van dir, vols tornar a col·laborar? Vull dir, no és legal, no, bueno, però bueno, surts a la tele, surts a la ràdio, surts a la ràdio i ningú et ve a buscar. O sigui, hi ha un buit legal, sí, però realment, si realment us interessa educar a casa, és algo que primer ho depèn de la decisió. Estic en aquest tema, no estic en aquest tema, després els secretaris te lo darà. Ara no hi podria posar. Us dono aquesta informació, Margaret Boeria i Laura Mascaró. Allí us informeu amb elles i si no, jo no m'informo amb elles. Perquè clar, ja no ho evita, perquè no és legal. Llavors, clar, això s'usté. Però bueno, una cosa és el que diu i una cosa és el que realment acaba passant. El pitjor que et pot passar, els has d'escolaritzar. Els escolaritzes, un tot. Mentre no tinguin res, doncs... Jo preguntaria pel tema, és a dir, econòmic, perquè entenc una mica que pots poder-t'ho permetre d'anar a l'hospital. T'explico. L'Andreu i jo, tota la nostra vida gira entorn a aquesta elecció. Nosaltres hem triat educar els nostres tres fills sense escola, d'una forma autònoma i respectuosa. Hem mogut tot perquè això pugui ser possible. Nosaltres hem fet al revés, en comptes de dir, no podem educar a casa perquè tu ets enginyer i jo soc profe, nosaltres hem fet, volem educar a casa, què hem de fer? A veure, totes aquestes famílies que ho estan fent, com s'ho han fet? Llavors hem fet tots els canvis necessaris per poder fer. Perquè realment, si jo m'assento aquí i començo a mirar tots els motius pels quals no ho puc fer, no ho podré fer. Però jo vaig mirar per poder-ho fer. Llavors, primer a treballar ell i després treballar ell. O sigui, que sempre ha estat algú que... Bueno, no, primer a treballar ell i jo aquests 8 anys em vaig dedicar a la criança, no només per l'educació a casa, sinó perquè pensem que els nens no trien mare per elecció, trien mare per biologia, quan són xicotets. Els primers anys. Després, a partir dels 5-6, ells el que tenien és a veure si el papa em porta a la festa d'aniversari i la mare es queda a casa fent no sé què, el papa. O sigui, trien l'activitat que més els agrada. Però mentre són xiquetets, encara que sigui avorrit anar a comprar amb la mama, ells volen anar a comprar amb la mama, no el parc amb el papa. Llavors, per això vam decidir que primer em quedaria jo amb ells. I després vam dir, ja veurem. Tot a casa nostra es flueix, eh? Tot és un ja veurem. Però no ho sé, l'univers sempre conspira, saps? Quan fas les coses des de dintre i des de t'escoltes veritablement. I després vam treballar tots dos, aquest temps que vam estar fora, un temps visquent, tots dos vol dir més ell i jo menys, preparant el terreny, a veure què passa. Convirtiendo mi pasión en mi profesión, perquè vam dir que podríem fer un relevo, perquè ell també estava cansat, fer un enginyer, estar fora, molt coco, i acompanyar els nens en primera infància, no, a mi li costava més. Ara és molt divertit. Vinga, fem el cotxe dirigit, fem els powerpoints, fem els musiques, tot això li va més. El niño, la manualitat, els materials desestructurats, el barro, l'aigua, tot això, bueno, jo ho portava més bé. Llavors, com que aquesta edat, i jo també porto 8 anys amb ells, és com dir, no, i ho hem d'abordar, bona, que no vol sortir, no només cames. Llavors, vam fer aquest temps tots dos una mica, fins que l'economia meva ja sustenta,
Llavors ella ha deixat la seva. I ell ara és el ramo de casa i jo sóc mig-mig. I mig em dedico professionalment a les xerrades, no sé com aixecar el saló, a les xerrades i cursos i tallers per tot Espanya, tinc una formació a Barna i bueno, sóc un cap de setmana més on dia marxo i entre setmana, pues, bueno, treballo les meves 3-4 hores, escric i faig. Però bueno, m'he inventat, jo m'he reinventat la meva professió. O sigui, no sé molt bé, que sóc, però em faig la vida fent allò que més m'encanta. El dia és llarg. A veure, els nostres dia a dia són molt diferents. Clar, el dia a dia del gínjol és molt diferent quan anem a Reus, perquè clar, ells s'aixequen d'hora, sols, o inclús, mama, sobretot descartem a les 7 perquè em vull dutxar, i no sé què, no sé quantes, o sigui, molt contràriament a el que moltes vegades sembla que els nostres fills han sigut molt respectats amb això, que si un necessita dormir fins a les 10 o les 11, la preadolescent, de les 7, doncs hi dorm, i el petitet, o la petiteta s'aixecava a les 6, doncs també, llavors, i sembla que, clar, home, si els respectes així i tal, després quan tindran un compromís que, si els interessa i els agrada, és ella la que m'aixequi a mi, no? Llavors, els dos dies que anem a Reus és, s'aixequen al matí, el papa els porta, són dos matins que jo aprofito per treballar més. O sigui, si tinc sessions de teràpia presencials, si he d'escriure, si he de fer projectes virtuals, jo treballo molt virtualment, perquè és més fàcil, no? Treballar des de casa, així no m'he de moure. Aquests dos matins van ells, jo faig això, arriben al migdia, es troben el dinar a fer, llavors a la tarda tenen extraescolars. Això és molt quadradet, ok? Ara mirem tots els altres dies, que són molt flexibles, molt... Depèn. L'Ainar a vegades té un projecte. I li agrada, doncs no sé, està molt aficionada als últims que ha fet, doncs a llegir sobre l'Elisabet Tami, que és aquesta de la Tea Stilton, no? No? Que és la Tea Stilton. I clar, se'ls ha devorat tots, que m'entén. Doncs allà, que volíem saber alguna cosa sobre aquesta escriptora. Perquè no és un ratolí. Perquè el Jerónimo i la Tea no sé què. Bueno, però ara qui és? Doncs és l'Elisabet Tami. Doncs bueno, va fer un petit projecte, el paper d'ajuda, amb el PowerPoint, no... tot i que treballo molt virtual, a part ordinadors i tal, doncs no m'agrada tant, doncs ha fet algun projecte d'això, un altre projecte va fer doncs, dels monuments de París, són molt manuals, manualitats, sempre hi ha manualitats a casa, o sigui, sempre estem fent alguna cosa, o estem acabant de fer no sé què, o estem... doncs depèn, el nen és gens acadèmic, li costa molt llegir i escriure, no que li costi ficar-se, perquè bueno, si no és sobre un videojoc, si no és sobre breakdance, si no és sobre futbol, si no és sobre tots aquests temes, i així, que no n'hi ha res, és un nen molt físic. Llavors ell, doncs, totes les tardes fa deport, fa molt deport. O sigui, ell fa futbol, fa aikido, fa breakdance i fa hip-hop, i li encanta tot això. Durant el matí, doncs, ho dedica a diferents coses. Ha estat molt amb el Minecraft, per exemple, que és un joc de construir, pues, li dedico cada dia un rato, mitja hora, una hora, a vegades dues hores, depèn. Construïix amb això. I ara, de nou, ara estan fent un cotxe teledirigit amb son pare. L'urgi és, com diríem en anglès, hands-on. O sigui, ha de fer. Ell ha anat a cuinar, i ens cuina. Jo us faré la truita de patata, almenys us girar la mà, no m'has dit. O us faré la pasta amb la soja texturitzada, almenys colar, no has d'ajudar a colar-la. Que ell ens cuina. Però ell per ensenyar-li a cuinar és, vine, com? A quin número ho poso? Vale. Quan hi ha l'oli? Vale. Com ho tallo? Vale. L'Ainara, una recepta. Mira, una mirada. 100 gramos de no sé què, fritura, no sé quantos. O sigui, l'Ainara, per haver de cuinar, vol el llibre, vol la recepta. El nen no, el nen és tot, no li faig res així. O sigui, tot des de... Llavors, el nen, tot és des de la mà. El que sigui, el gingó, doncs a vegades, amb diferents projectes, diferents coses. La petita, jo diria que tenen com tres necessitats molt diferents. La petita és supercreativa. La petita, quan jo li dono temps d'exclusiva, que fem així com una roda, no? Llavors, li dono temps d'exclusiva a cada un, després son pare, després fem coses en família, i ella sempre em demana manualitats. Si no és cursi, si és fieltro, si no fem una carpeta, si no busquem al YouTube... Fem manualitats amb rotllos de paper de vàter. I fem... O sigui, la petita és molt creativa. L'Ainara és molt de coco. A mi em va molt bé, és molt complicat, o sigui, de pensar, de llegir, d'escriure, de documentals, de... Quan li interessa un tema és, vinga, anem a llegir sobre els gats, anem a mirar documentals sobre gats. Però també tenen temporades que no fan res. O sigui, viuen, juguen. Nosaltres no separem on ens aprem i on se viu. Ara ens ho passem bé, ara ens ho passem malament. Ara fem el que toca, ara fem el que vols. O sigui, la nostra vida és integral. O sigui, no, estem aprenent, jo penso que aprendre és l'efecte secundari de viure,
una vida lo suficientment interessant i motivadora. Van aprendre molt a fer operacions amb números, amb el material Montessori, que va agafar un marín, el material Montessori, perquè és una inversió milionària, que podem fer de segona mà, perquè, bueno, sí, fa molt bé, però jo m'hi vaig enamorar. Llavors, clar, potser només amb les regletes de l'1 al 10, el cubo i el de n'hi ha prou. No, tot, el trinomi, no sé què, on va, Andreu, sí, jo tinc uns estaules allà, com? I otro pedido de Xina, i otro. Però vols dir que calen tantes capsetes i capsetes, oi tant, posa'm estanteries de fusta. Bueno, tenia un entorn millor que moltes escoles que he visitat d'educació lliure allà en tot el Montessori. Pols, no, tenia un pols. Per què? Bueno, perquè no necessitaven tant. A mi l'àbaco, que l'Andreu el sap fer anar, que te passes, han après a multiplicar, i dir, som tot a mi l'àbaco, no sé com s'ho fan, però ells ho van a dir, i el Uchi fa, que sí, mama, que no veus, jo. Com, fet. Ai, a mi Montessori. Però també m'he donat compte que tant material tampoc els feia falta. Amb l'estanteria aquesta, que és la que m'he quedat, que és la que has vist a casa, ja no tinc prou. Tot l'altre no em feia falta, perquè demà sé lo mismo i els abrume. És a nosaltres i està molt ben preparat per les quals, perquè sou molts. I mentre un nen fa això, l'altre pot fer de l'altre, de l'altre, de l'altre. O sigui, també hem anat aprenent a casa. O sigui, que tants materials... I després me vaig donar compte que no tots els nens pensen igual, ni fan. O sigui, Montessori tot i que està molt bé perquè és... no és abstracte, no? És molt concret, però t'ensenya de l'1, dels 10, dels 100... I l'Ainara, per exemple, calcula molt mentalment, i la Neikari, l'Uchi no utilitza doncs d'això, però l'Ainara i la Neikari calculen molt mentalment i no calculen d'aquella forma, de 10 en 10, de 100 en 100, o sigui, també ho fan d'una manera molt abstracta i em dono compte que això també dirigeix molt el com ho has de fer. I a mi em sorprèn, és com si ara jo us dic, ara no tinc pissarra i no ho podem fer de cap, però si ara us fico 38 més 57, quan és? Alguns fareu a lo viejo, fareu. No, mentalment, ho hem de fer, eh? Farem 7, 8, 17, 15, em porto un, tal. Alguns no, alguns agafareu el 30 i el 20 i fareu 50. I després agafareu el 8 i el 7 i fareu 15. Llavors ho eixoncareu. Alguns no, ho arredonireu. I fareu 40 i no sé quant, fan tant. I després hi restareu el 2 i després hi restareu el 3. Sí o no? Estic segura que si ara aquesta operació, perdona, no me'n recordo ni el que he ficat, ojalà ho haguessin pogut escriure perquè ho haguessin fet l'exercici. O sigui, segur que ara tots haguessin donat el resultat de 60 i no sé quant, no sé què he dit ara, 67, però un ho hagués fet imaginant-se el paper, lo aburrido, l'altre ho hagués ajuntat i l'altre ho hagués fet des de la resta. Veieu com cada cosa funciona diferent? I si jo li estic dient a la nena que el que ha de fer és primer així, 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 i la seva forma és d'una altra, llavors és com també veure des d'allí, les escoles i sobretot arreu, però que em refereixo que els materials a vegades no, perquè tot era molt des del 100 i ara li afegeixo el 20, i ara... I ella, bueno, amb ella ja li va bé fer 70 desordenadament i 80 desordenadament, perquè el 70 l'he de convertir en 100 i després afegir-li? No, saps? Per això em vaig donar compte que és un material. Dos minuts, però... Preguntes? Ja us he dit que tinc molt discursió. ¿Tú crees que tu forma de acompañar a tus hijos ha cambiado de la primera al segundo y a la tercera? Pues no, yo he cambiado como persona. Això de que jo els meus tres fills els he educat igual i guanyo com m'han sortit, no. No, és impossible educar igual. Jo no soc la primera que quan vaig parir l'anyada, que quan vaig parir el segon, que quan vaig parir el tercer, he canviat com a persona i contínuament canvio i creixo i aprenc, que a la natura tot canvia. Si no hi ha canvi, hi ha mort. O sigui, tot és canviar, canviar, canviar. Encara que ens pensem que no estem canviant, ho estem fent. Sí, sí, encara no. Ja us dic, els materials quan l'anyada tenia 4 anys, no. I després me n'he donat, que això no vol dir que la gent diu que els materials no tesori, no. És, segons la nostra realitat, i també el bonic d'això és que si s'ha de fer una inversió tan gran, hi hagi molts nens. Perquè així, qui va bé, qui no, però sí, sí, canviant. I continuo canviant. Ara estic aprenent a ser una mare d'una preadolescent. Perquè no he tingut mai una preadolescent. Ho enteneu? Llavors, clar, si ara digués al meu quart fill,
L'etapa sensoriomotriu, l'aprendre a llegir i escriure, el pre operatiu, bla, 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 viatget i companyia, pues, tot això ja, però clar, té un ampli adolescent, suposo que l'Anna Icari se llevarà també la millor part, eh? Perquè ara la Inara, després l'Urgi, després... De cada fill estic aprenent, igual. Igual que tots vosaltres, eh? Molt escolaritzats, que sí. I a nivell de certificats de reconeixement del centre, perquè... O sigui, quin centre? O sigui, no del centre, però vull dir... Ah, això poden examinar per llibre com vulguin. O sigui, incorporar-se al sistema educatiu fins als 16 anys en el moment que vulguin. És com un immigrant que ara arriba i si volguessin anar a l'Itaca, bueno, no sé qui demanem, però anar a l'Itaca, però si hagués d'anar a l'Itaca, doncs la Maricari amb 8 aniria a tercer, l'Urgi aniria a cinquè, bueno, a l'Itaca no hi ha secundària. Bueno, a veure si m'explico. O aquí Lleida, que anessin a pràctiques 2. No és el cas, però ells incorporarien any escolar per edat, si ara hi anessin. Si no hi van, i volen una titulació, l'únic que li passarà a l'Ainar és que no es pot examinar als 16. Ui, perdó, que s'ha d'examinar als 18. A mi no em preocupa. Però hi ha més famílies que no tenen casa de si. Home, com una mare, ens hem d'esperar 2 anys, oi? Bueno, bé, que ha de fer tan important. S'examinaria per tenir-hi, doncs va bé. Ah, per la secretaria. Això no hi ha cap problema. Bueno, després us explico. Els meus fills, com saben anglès, ells podrien, per exemple, no examinar-se de res. Suposem que no fan exàmens, però volen anar a la universitat. Hi ha la Open University, com que és el BOC, però en anglès. Lliure accés. Segur que vol dir lliure accés? Lliure accés vol dir lliure accés. Què et demanen abans de la prova? Res. Ja és que la prova, clar. O sigui, jo vull fer la carrera de tal. Llavors ells te diran, per fer la carrera de tal tens tot això. Tot això per fer la prova d'accés. Però tu podries tindre 16, 17, els anys que tu vulguis, ells te donen allò, i tu amb 6 mesos, amb un any, amb 2, amb el que tu necessitis, passes aquella prova d'accés i ets a la universitat. A l'any d'estar a la Open University pots estar a la universitat que vulguis. O sigui, això no m'agrada. Vale, jo tinc gent a Anglaterra que ho han fet així. Jo he parlat de la certa títols a Espanya, sí o no? Perquè no funciona així. Jo no sé si hi ha una locació. Jo estic dient perquè no vull fer una carrera. La seva filla tindria un títol universitari que aquí no valdria. De la Open University tots valen. No, no, però aquí, si vol entrar en un lloc públic, si vol entrar... Aquí, no, si vien andar de col·laboració... Un moment. Si coneixes algú... Un moment. Això és igual que el tema legal, eh? No, no, i el tema legal és legal. Jo vinc, que soc psicòloga a Lluís Simcolà, a Argentina, i vaig a la UB, i jo puc entrar en una regla d'investigació i tal. Però a l'hora d'exercir, tu hauràs d'homologar, ho hauràs de convalidar, ho hauràs de... Perquè funciona així. Però no ens coneixem, coneixem famílies que ho han fet així i està... Ara és com el tema legal i el tema aquest, ara no hi ha. Jo crec que ho podríem deixar aquí. Qui estigui molt interessat en aquest tema, molt ràpid. Els extraescolars que fan. De moment no els dirigim, de moment no els dirigim, nosaltres no. Ara bé, el que sí que hem vist és que han triat l'extraescolar i just al lloc on ha anat, perquè no els hi ha agradat la forma que fan, perquè a vegades, bueno, sabem que hi ha gent que entén molt bé les necessitats dels nens, els acompanya i els espais molt amorosament, però hi ha gent que potser no entén tant les necessitats dels nens i no els acompanya tant respectuosament. Llavors ells això ho noten, llavors diuen, bueno, a mi això m'agrada aquesta activitat, però d'aquesta forma nosaltres no podem canviar aquella monitora. Llavors nosaltres sí podem triar, si seguim en aquest centre, fent aquest extraescolar, anem a un altre. Si ens ha passat, anem a una escola d'art i la forma de fer, de dirigir, d'acompanyar, no els hi ha fet el test, hem deixat d'anar a aquesta i ara anem a una altra. Això sí, d'acompanyar, de dir, a tu t'agrada molt l'art, i a tu t'agrada molt la gimnàstica, o a tu t'agrada molt el deport, i els anem dirigint-los de moment no, perquè ells ja mostren per on volen anar, cadascú una miqueta, no? I com que el bàsic, el que més ens preocupa, la lectoescriptura i la mica de mates ja ho saben, doncs au, el que més ja
van fent. Si volen més biologia, volen més deport, volen més art, van fent. No sé, l'any que ve, el nen, si hi ha una cosa que em mou, que a vegades... El nen li dic a vegades, amb 10 anys, Bueno, però a mi em sorprèn, amb 18 anys, o amb 16, o amb 14, que li interessa alguna cosa i també fa el mateix, no? Moltes gràcies.